Molt bé, és un llibre de contes del món. I per què es diu de contes del món? Perquè dins hi ha... Contes del món. Mireu, un munt de contes que han fet nens i nenes com vosaltres de diferents escoles, que els han pensat, els han escrit, els han enregistrat i mireu, els han presentat i aquí són aquests contes tan bonics que han fet dels contes del món. I no tan sols un llibre, sinó que n'hi ha dos i n'hi hauran tres perquè molts nens i moltes nenes com vosaltres els hi fa molta il·lusió d'explicar contes. I és clar, a mi em van dir, Jordi, i per què no expliques algun conte d'aquests que hi ha en aquest llibre? I vaig dir, home, sí, doncs hi aniré i per això sóc aquí. Voleu que us n'expliqui algun? Sí. Molt bé. Doncs va, a veure, espera't, a veure quin agafaré, primer de tot... Hi ha un allà! Aquí, sí, n'hi ha més, però ara us explicaré d'aquest, eh? No n'hi ha un! A veure, us explicaré... Mira, ja està! Us explicaré aquest, que se'n diu... En Mumali i el xiulet màgic, que el seu autor és la Patrícia Molina. Us l'explico? Sí! M'ajudareu a explicar-lo? Va, ho fem entre tots. Va, mireu. Oi, oh, Mumali, oi, oh, Mumali, oi, oh, Mumali, oi, oh, Mumali. Heu de repetir el que jo faci. Oi, oh, Mumali. Ai, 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 ai. Tornem-hi. Oi, oh, Mumali. Ara vosaltres. Oh, jo, Mumali. Tornem-hi. Oh, jo, Mumali. Ara vosaltres. Oh, jo, Mumali. Ara jo. Oh, jo, Mumali. Molt bé, doncs mireu. En Mumali era un jove que vivia a Mali, un país de l'Àfrica. A Mali. A Mali. El Mumali vivia amb els seus pares, que eren doncs, una família que vivien al mig del camp. Eren doncs, agricultors, com aquí. Però allà era quasi bé com si fossin rics. Perquè tenien una cabra, dues gallines i un hortet petitet per plantar-hi patates. A Mumali li agradaria, li feia molta il·lusió doncs, d'anar a l'escola, però no hi podia anar com vosaltres perquè tenia que ajudar els seus pares amb les feines doncs, del camp i dels animals. A ell sempre li hagués agradat anar com vosaltres a l'escola a aprendre a llegir i a escriure, però no ho podia fer. Un dia el pare d'en Mumali li va anar i li va dir: Mumali, t'he de donar una mala notícia. Què passa, pare? Fa dies que no plou. No, que no, no tira, no. I si no plou, no hi ha aigua. No. I si no hi ha aigua, les plantes es moriran. I si no hi ha plantes, els nostres animals no podran menjar i també se'ns moriran. Ai, Mumali, no sabem què pot passar. Oh, ja, Mumali. Mumali, tots va. Oh, ja, Mumali. Tornem-hi, va. Oh, ja, Mumali. Oh, ja, Mumali. I ara més fluixet. Oh, ja, Mumali. Oh, ja, Mumali. En Mumali, que era un noi molt espavilat i molt eixerit i molt valent, va pensar: això no pot ser, perquè si hi ha sequera i se'ns mora tot, què passarà? No podrem viure ni nosaltres, ni tots les nostres famílies, ni nostres veïns. Yeah. He de pensar què puc fer per solucionar aquest problema. En Mumali se'n va anar a la barraca on vivien i va agafar un sac que tenia de farina, que ja no hi tenia farina. Va agafar una pedra ben esmolada que tenia, la va posar dins el sac, va agafar el sac, se'l va posar a l'esquena i va pensar: he d'anar a buscar una solució. I va agafar i va sortir del seu poble sense dir res i se'n va anar.
Sabeu què hi havia després del poble d'en Mumali? No. Sorra, sorra i sorra. Quin és el lloc on hi ha sorra i sorra? Ai, el desert. En Mumali va començar a caminar cap al desert. Però ell no sabia on anava. Però ell volia anar a algun lloc per trobar algun remei, alguna solució, perquè el seu poble i la seva família no es morís de gana. I va començar a caminar pel desert. En Mumali anava caminant. I vosaltres sabeu que al desert hi ha molta calor, no? I fa molt de sol, eh? I anava arrossegant els peus per la sorra. Farem així. Zim, zam, zim, zam. A veure, tots, va. Zim, zam, zim. Fem-ho així, va. Zim, zam, zim, zam, zim, zam. Com més caminava, i més sol hi havia, i més tenia set. I cada vegada tenia més calor. En Mumali té set. En Mumali té set. Tornem-hi. En Mumali té set. En Mumali té set. Molt bé. En Mumali cada vegada podia aguantar menys. Cada vegada tenia més set, anava suant i cada vegada li costava més de caminar. I anava arrossegant més a poc les cames. A veure, zim, zam. Fem tots zim, zam, zim, zam, zim. Es anava quedant sense forces. Cada vegada pitjor. Fins que va haver-hi un moment que en Mumali va caure sobre la sorra. Oh. Quasi bé no podia. En Mumali va obrir els ulls i li va semblar que allà lluny hi veia alguna cosa. Què podia ser que veia en Mumali? Què es podia trobar allà al mig del desert? Aigua! Li va semblar veure com una palmera. Oh! O dues palmeres. O tres palmeres. Què podia ser unes palmeres al mig del desert? Un? Un oasi. Sabeu què és un oasi? És un lloc on hi ha aigua al mig del desert. I com que hi ha aigua, surten unes palmeres. En Mumali ho va veure i va dir, oh, no sé si és un miratge o realment són unes palmeres amb aigua. I en Mumali va agafar forces i va començar a caminar. Zam, zim, zam, zim, zam. Va tots, va. Zam. En Mumali va treure forces i anava caminant cap a les palmeres. Però quan s'hi anava acostant, sabeu què va veure? Va veure com si alguna cosa saltés d'una palmera amb una altra. Xup! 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 I en Mumali seguia caminant. Vinga, anem caminant cap a l'oasi. El que volia en Mumali era trobar aigua. I com més s'hi acostava, més veia com una cosa saltava d'un arbre a l'altre. Zum! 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 S'hi va acostar fins que va arribar allà sota les palmeres. I què va trobar sota les palmeres? Aigua! Oh! En Mumali va trobar aigua. Va dir, oh, estic salvat. Es va acostar cap al lloc on hi havia l'aigua. I quan anava a veure aigua, va notar com alguna cosa li passava pel darrere. Oh. Va pensar, estic tan cansat i acolorat que m'estic imaginant coses. Va tornar a agafar, per anar a agafar aigua, i quan va tornar a agafar aigua va sentir una altra cosa que li passava. Oh.
En Momali ja no tenia massa clar què passava allà, però tenia tanta set que va pensar: he de beure aigua. I quan anava a beure aigua, de cop i volta va notar una cosa que el tocaven, i quan es va girar, va trobar-se davant seu un ésser estrany, però estrany. Era tan estrany. Voleu que us expliqui l'estrany que era? No era un camell. Era tan estrany... No, m'estimo més no explicar-vos perquè era tan estrany que us faria por. En Momali, de seguida, quan va veure aquell ésser estrany, va agafar aquella pedra esmolada que tenia del seu sac i va fer així: "Eh, tu!" I aquella se li va dir: "Ei, pare, que penses que em faràs mal amb aquesta pedreta? Deixa'm estar." "Sí, home, amb aquesta pedreta. Oh, mira, fem una cosa, si vols, tu em dones aquesta pedreta i jo et donaré una arma més poderosa." En Momali li va dir: "No, si jo no vull cap arma més poderosa, jo el que vull és ajudar els meus pares, que tenen set." Aquell ésser li va dir: "Oh, m'agrada. Ja veig que ets un noi valent i eixerit. Mira, farem una cosa. Et donaré una cosa que t'ajudarà. Et donaré una cosa que et servirà per ajudar els teus pares. Què et sembla? Et sembla bé?" I en Momali va dir: "D'acord." Sabeu què li va donar aquella ésser estrany en Momali? Va agafar, li va posar la mà així, i sabeu què li va donar? Li va donar un xiulet màgic. En Momali va dir: "Què és això?" "Mira, aquest és un xiulet màgic. Quan et calgui ajuda, fes sonar el xiulet i jo et vindré a ajudar." En aquell moment, aquell ésser estrany va desaparèixer de cop, i en Momali es va quedar amb el xiulet. No s'ho podia creure, pensava: "Això que m'està passant deu ser un miratge." Va beure molta aigua. Va beure aigua, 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 i va dir: "M'aniré cap a casa una altra vegada a ajudar els meus pares." I en Momali va tornar cap a casa seva. En Momali va a casa. En Momali va a casa. Va tots! En Momali va a casa. En Momali va a casa. Anava travessant el desert una altra vegada i cada vegada li costava més caminar. A veure, fem així, zac, cim, zac, cim, zac. Quasi bé no podia ni arribar a casa. Els seus pares i la gent del seu poblat el anaven buscant perquè no sabien on era. Fins que un nen va veure una cosa de lluny i va dir: "Algú ve pel desert!" I tots van dir: "Potser serà en Momali." Es van aixecar, van mirar i van veure que era en Momali. I tots van cridar: Momali!" A veure, tots fem-ho, va. Momali!" Però en Momali quasi bé no podia. I el van tornar a cridar: Momali!" Ben fort, va. En Momali van veure que era en Momali i el van anar a buscar de pressa. El van agafar i el van portar cap al poblat. I llavors li van donar aigua per beure i menjar. I li van dir: "Momali, explica'ns què t'ha passat. D'on vens, Momali?" I en Momali va dir: "Ara us ho explicaré. He travessat el desert. He arribat fins a un oasi i m'he trobat un ésser molt estrany, molt, molt estrany, que m'ha donat un xiulet i m'ha dit que si necessito ajuda que el toqui." Tots pensaven: "Aquest en Momali s'ho està inventant, això, perquè un ésser estrany al mig del desert." I li van dir: "Va, ensenya'ns el xiulet." I en Momali va treure de la bossa el xiulet. Tots van dir: "Oh, i què has de fer amb aquest xiulet?" I en Momali va dir: "M'ha dit aquell ésser estrany que si el toco apareixerà i ens ajudarà." I tots li van dir: "Toca'l, toca'l."
En O'Malley es va posar el xiulet a la boca. Tots es van apartar una mica i van quedar tots així expectant a veure què passava. I en O'Malley va fer... En acabar de tocar el xiulet, es va veure com una llum molt forta. I qui va aparèixer? Aquell ésser estrany. I tots van fer, es van espantar. I ell va dir, O'Malley, que em necessites, que m'has cridat. Sí, escolta'm, que tenim molta set i no tenim aigua, que podries fer alguna cosa? I va dir, sí, O'Malley, vés a buscar una pedra. En O'Malley va anar a buscar una pedra. La va agafar i ell va dir, ara, tira la pedra ben lluny. En O'Malley va fer així. I allà on va anar a parar la pedra li va dir, O'Malley, vés a buscar una pala. En O'Malley va anar a buscar una pala. I li va dir, ara, treu la sorra d'on hi ha la pedra. En O'Malley va fer, xic, crac, xic, crac, xic, crac, xic, quan va acabar de fer la quarta palada, va començar a sentir-se un soroll. I va començar a brollar aigua, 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 com mai havíem vist. Un munt d'aigua tots allà. Oh, aigua, tenim aigua. Amb aquella aigua podien menjar, podien donar a beure a tot el bestiar. Però encara en O'Malley encara estava una mica trist. I aquell ésser li va dir, per què estàs trist si ja teniu aigua? I va dir, perquè encara no tenim prou aigua. Necessitem que plogui molt perquè regui tots els camps. I va dir, no et preocupis, vés a buscar una branca. En O'Malley va anar a buscar una branca. I va dir, agafa aquesta branca i tira-la en l'aire cap al cel. Cap al cel, va dir, però si no hi arribarà. No et preocupis, agafa la branca i tira-la cap al cel. En O'Malley va fer... Uop! I quan anava a baixar, aquell ésser va fer... Va bufar ben fort, a veure, bufem ben fort. I va bufar tan fort que... Aquella branca va anar a parar fins a dalt de tot. I anava rodant i va començar a formar-se núvols i núvols i núvols i núvols. I amb aquells núvols tan grans, què va passar? Què passa quan hi ha molts núvols? Esclar! Va començar a tronar i a ploure, a ploure, a ploure, a ploure. I va ploure tant que tots els camps es van regar. Des d'aquell dia ja no van passar més set ni més gana, perquè tenien tota l'aigua d'aquell pou i els camps van quedar negats. Des d'aquell dia, O'Malley i la seva família no van ser mai pobres, perquè, amb agraïment, tota la gent del poblat li portaven cada dia menjar perquè no passessin mai més menjar. I compte comptat, ja s'ha acabat. Moltes gràcies. Molt bé. Home, això de l'aigua va bé, eh?